Hola, què tal? Soc el Dani i això és Fent el Suec. Avui és dimarts 17 de març de 2026 i avui no estem passejant el Rico per la nit, sinó acabem de sortir de la feina, hem d'anar a fer un petit repartiment a correus i aprofito la vinentesa per enregistrar aquest capítol i avui us parlaré de com és dormir a Suècia, com es dorm a Suècia, perquè es dorm diferent. Però abans de tot, donar-te les gràcies per escoltar aquest podcast. Quan el vaig crear vaig pensar, m'escoltaran 4 gats i més aviat el faig doncs, per no rovellar el meu català, que ja el tinc bastant rovellat, i poder parlar una miqueta més amb mi mateix i també amb tu. Però de mica en mica s'omple la pica i de mica en mica he anat veient com les estadístiques van pujant i de 10-20 descàrregues que jo preveia o escoltes, tinc més o menys unes 50 o 60, que està molt, però que molt bé. Per això, moltes gràcies. També voldria agrair a tot l'equip de Mossega la Poma i per l'oportunitat que tinc de poder estar en aquest fantàstic podcast, perquè bé, quan arriba el dia de gravació és per mi una gran satisfacció i una gran alegria que bé, m'omple el dia, m'omple la setmana i m'ho passo molt bé amb ells i no sé, és una delícia. Una delícia fer un podcast com Mossega la Poma. És fantàstic. Així que moltes gràcies Tomàs, moltes gràcies Marc i tota la colla de Mossega la Poma. Em feu molt feliç, molt feliç. Bé, doncs ara sí, comencem, anem per feina i avui et parlaré de com es dorm, perquè hi ha certes diferències. La més evident és el llit. Parlem del llit, perquè el llit suec i el llit català són 2 llits diferents. En el llit català, com el muntem? Doncs tenim un llit de matrimoni, per exemple, doncs tenim el llençol de baix, o la funda del matalàs. Què més tenim? A sobre posem el llençol i després a sobre del llençol doncs, posem una manta o si som una miqueta més moderns posem un nòrdic. Bueno, no la persona, sinó la funda nòrdica amb el nòrdic a dins o directament el nòrdic sense funda. Una miqueta poc higiènic, però també es fa. Això per una banda. En canvi, aquí a Suècia és diferent. Tenim, doncs, el matalàs, que això és igual, però tenim un sobrematalàs. És un matalàs més petitet, d'un gruix que pot fer uns 10 centímetres, entre 8 i 15 centímetres, i normalment la gent es gasta els diners amb aquest petit matalàs. Per exemple, pots tenir un matalàs de molles, que seria el gran matalàs, i a sobre hi poses un petit matalàs de làtex, per exemple, o escuma memòria. I doncs són com 2 matalassos en un de gran i un altre de petit. Després, una altra de les altres diferències és nosaltres posem doncs això, la funda del matalàs, que també es posa, una funda del matalàs, sobretot en aquest cas del petit matalàs, no fa falta que arribi fins a baix de tot, sinó només protegeix el petit matalàs i després a sobre doncs, posem directament el nòrdic, no posem un llençol a sobre entre el cos i l'adredor no va cap cosa més que la funda de l'adredor, és a dir, no hi ha llençol, no existeix el llençol.
I és molt més fàcil, per això és importantíssim posar funda al nòrdic, perquè si no és una miqueta com ho diria? Bueno, pots netejar el nòrdic cada setmana si vols, però és més fàcil netejar la funda un cop a la setmana, per exemple, i l'adredor doncs, el neteges, doncs, no sé, un cop al mes o un cop cada 2 mesos o 3 mesos, depèn. També és important que una de les diferències, per exemple, un llit de matrimoni, què posem? Doncs posem una manta o un nòrdic que ocupi tot el llit, de costat a costat. En canvi, aquí es posen 2, un per cada persona. És a dir, cada persona té el seu nòrdic, que ocupa més o menys una miqueta més de la meitat del llit. Per què d'aquesta manera? Doncs perquè per diversos motius. Un motiu és perquè cadascú es regula la seva pròpia temperatura. Segurament, si dorms en parella amb una altra persona, segurament t'haurà passat doncs, que jo tinc fred i l'altra persona té calor, o al revés. Un estira de la manta i l'altre comença a passar fred, o al revés. És a dir, tens calor i li tires la manta a sobre de l'altra persona, que l'altra persona pot estar passant calor com tu. En canvi, tenint 2 edredons, dos nòrdics, un per cadascú, doncs cadascú pot regular la seva pròpia temperatura. Tens fred? Doncs no sé, arremangues una miqueta el nòrdic i no molestes l'altra persona. L'altre tema també, quan et bellugues, vulguis o no, mous la manta o el nòrdic. Cosa que si són 2 nòrdics, si tu et bellugues, l'altre nòrdic ni s'entera. L'altra persona tampoc s'entera. I d'aquesta manera, doncs les 2 persones que estan al llit poden dormir més tranquils, poden dormir sense que l'altra persona els molesti en els moviments del llit i tot. No sé, és diferent. Quines més diferències? Aquesta podríem dir que és el canvi més evident entre una forma de dormir, podríem dir, més catalana a la nòrdica. Per altra banda, tenim més diferències, com per exemple, aviam si ho tinc per aquí, perquè he fet una miqueta de punts, el tema de persianes i cortines. Aquí, a Suècia, no s'estila les persianes, sinó s'estilen les cortines o les cortines tipus Gradolux, que són com unes làmines que li pots donar, li canvies la inclinació i pot entrar més llum o menys llum. O si una persona doncs, vol que sigui més fosc, doncs tens unes mantes, tens unes cortines opaques. Però tot i així, no és... La gent, els suecs, els nòrdics més aviat, no només suecs, sinó noruecs, finlandesos, danesos, estan acostumats a dormir amb una miqueta de llum. I sobretot a l'estiu, perquè a l'estiu doncs el sol pot sortir, depèn de la latitud, pot sortir a les 3 de la matinada, o tenir sol les 24 hores del dia. Per això la gent està acostumada a dormir amb llum. Jo no. Jo porto aquí, ja dic, 16 anys ja. 16 anys i encara no estic acostumat a dormir amb claritat. Necessito oscuritat total per poder dormir. I sobretot a les 3, a les 4, que si no tinc cortina, em llevo, em desperto a les 3-4 del matí i ja em costa dormir. Per això, per mi, encara em resulta molt difícil poder dormir amb certa claritat dins de l'habitació. Què més tenim? El tema dels pijames. Aquí la gent no fa servir gaire els pijames perquè, sobretot, les cases estan millor equipades amb un aïllament més potent que a les cases que hi ha a Catalunya.
I dins de casa doncs, pots tenir temperatures que poden arribar sense cap tipus d'esforç als 22, 23 o 24 graus. Amb aquesta temperatura doncs, pots anar, si vols, amb boles a dormir. Tot i que no és recomanable dormir amb aquestes temperatures. És recomanable doncs, estar entre 18 i 20 graus dormir en aquesta temperatura. Jo, per exemple, ara, en el nou apartament on estem, tenim un avantatge que abans no teníem, perquè l'altra habitació passava una tuberia d'aigua calenta per sota del terra de l'habitació. I per molt que tu apaguessis la calefacció de l'habitació, sempre hi havia un calor residual que es anava colant pel terra. I arribàvem a temperatures entre 24 i 25 graus. Per això havíem de no només parar la calefacció, sinó també obrir la finestra a l'hivern. Possiblement a fora estàvem a menys 10 graus i a dins estàvem a 20, amb la finestra oberta, 22-23 graus. I em costava dormir. Ara aquest inconvenient no el tenim i directament obrim una miqueta la finestra i dormim amb una temperatura de més o menys de 20 graus. I la veritat és que es nota. Es nota molt la diferència i dormo ara molt millor del que dormia abans. Quin altre avantatge? Bueno, quines coses també tenim? Bueno, clar, si tens un bon nedador, per molt fred que faci fora, pots anar amb boles. Si no necessites pijama, o només roba interior i poc més, un calçotet i no gaire més. Després, també, una de les diferències que hi ha és la il·luminació. La il·luminació de les habitacions en general, però ara em centraré en les habitacions, els dormitoris. No s'estila tenir un llum al mig al sostre, al mig de l'habitació, una llum directa, sinó més aviat als dormitoris nòrdics s'estila més tenir una il·luminació més modesta i no amb un punt de llum, sinó amb diversos punts de llum com llums de taula o llums de terra amb 3, 4 o 5 punts diferents donant una il·luminació més càlida i no tan violenta, podríem dir. Tot i que nosaltres a casa sí que tenim doncs, el llum al sostre, i a més, però tenim una bombeta que pot canviar de colors i pot canviar d'intensitat. I el que fem, doncs... també tenim una tira de llums de LED que estan al nostre capçal del llit i que quan ens anem a dormir apaguem la llum de l'habitació, del sostre, i encenem la llum d'aquesta tira de LED que ens dona una llum indirecta i d'un color més aviat ataronjat i que de mica en mica es va apagant fins que totalment et queda apagat i ens quedem adormits. I després al matí, tot el contrari, és a dir, tenim la llum que es comença a engegar tant a la tira de LEDs com de la llum del sostre, amb una llum més aviat blava per activar-nos al matí. Aquesta seria l'altra diferència, la il·luminació. Després, la ventilació. Normalment, a Catalunya es ventila pel matí. És a dir, quan ja t'acabes de llevar, obres la finestra i ventiles. El que aquí es fa al revés. Aquí es fa per la nit. Abans d'anar a dormir, 15 minuts, 20 minuts abans, obres la finestra perquè quedi l'habitació ben fresqueta i quan ja està fresqueta et poses al llit i és el que dèiem. És anar a dormir amb una temperatura doncs, més aviat fresqueta, entre 18 i 20 graus. Després tanques la finestra o la deixes entreoberta i que hi hagi una miqueta de circulació d'aire perquè doncs, no quedi l'aire a dins ben, com ho diria, allà concentrat, tot l'aire concentrat durant tantes hores. També és veritat doncs, que totes les finestres que tenim aquí a Suècia tenen una espècie d'obertura a sobre de la finestra on sempre hi ha certa ventilació, encara que la pots tancar, però sempre queda una miqueta
que l'habitació doncs, sempre hi hagi una certa ventilació i un circulament de l'aire. I després, una altra diferència és que a Suècia el descans a meitat del dia és poc usual. És a dir, aquí no es fa la migdiada i normalment l'habitació s'utilitza per dormir. Està només pensat el dormitori per dormir per la nit, no fer la migdiada. I l'habitació està pensada només per això. I fins aquí aquestes diferències entre dormir a Suècia i dormir a Catalunya. Espero que t'hagi agradat. Moltíssimes gràcies per escoltar-me. Ja saps, si t'agrada aquest podcast, et subscrius, és gratis. Si vols recomanar-ho als teus amics, amistats o familiars, doncs endavant. Ja dic, moltes gràcies i ens escoltem ben aviat. Adéu!